Juanet TikToker volia ensenyar-vos el Maset dels Marrocs, perquè no fa falta anar a Dubai, a Marrakeix, ni a l'Alhambra de Granada. Açò és Banyeres de Mariolo, el Maset de la Filà Marrocs, amb el seu arc espectacular, la seva font dels dragons. Enguany celebrem el centenari de la Filà, on gaudim sempre dels moros i cristians de Banyeres, amb honor al patró Sant Jordi. I també, com no, ensenyar-vos aquesta joia que és el nostre minaret. I ahí ho veieu, 1926 va ser la nostra creació, 2026, el nostre centenari que celebrem. Gaudiu i disfruteu sempre amb germanor. Visca la Filà Marrocs. Pues seguim en un xisteig per alegrar-vos el dissabte. Si un home de Suecia va a una montaña y chilla, ¿se oye sueco? Diu, Paco, diu, ¿qué fas en el sótano tan triste? Diu, que me he venido abajo. Bueno, sempre amb un somriure i a gaudir de la vida i cuidar els nostres des del Maset dels Marrocs, enguany centenari. I per acabar, des de l'interior del Maset dels Marrocs de Banyeres, veu quina obra d'art, veu que espectàcul. Ja vos he dit, no fa falta ni anar ni a Marrakeix, ni a Granada, Banyeres de Mariolo, Filà Marrocs, enguany centenari. Vaig en un xistet i acabem. Això són uns xiquets que estan en escola i diu el professor: el 80% que heu aprovat matemàtiques podeu eixir al recreu. I salta un xiquet i diu: i el 40% resto què fem? Sigueu bons i sobretot gaudiu, disfruteu i somrigueu. Bye, Juanet TikToker.